Els darrers dies hem sentit una notícia en relació al dret de vot de les persones amb discapacitat intel·lectual. Des de fa molt de temps, plataformes com DINCAT i les mateixes persones amb diversitat funcional estan reclamant el dret a participar de la nostra societat votant a les eleccions com ho fa qualsevol altre ciutadà i deixar d'estar discriminats també per aquesta qüestió. Fins ara els jutges, quan feien un procés d'incapacitació, directament signaven la incapacitat per poder votar. Perquè ens fem una idea del que això significa, aquesta és la mateixa aberració que si el teu metge de capçalera et recepta una medicina i automàticament també et fa prendre totes aquelles medicines per evitar contradiccions o contraindicacions que encara no sap si et poden afectar. Doncs a la persona amb discapacitat, pel fet de tenir aquesta discapacitat, ja directament se li suposava que no podia votar sense haver-ho comprovat. Aquest és un gran avançament en els drets de les persones amb discapacitat, però igualment m'agradaria no oblidar que, com a mínim, hi ha un parell de coses que caldria reflexionar. La primera és que un jutge determini si una persona té capacitat o no per poder votar és una exigència que només se l'obliga a aquest col·lectiu en concret i, per tant, tampoc no em queda clar si aquesta decisió no continua sent també un acte formalment discriminatori. Per altra banda, també hem de recordar que aquesta no és l'única qüestió que fa que una persona amb discapacitat pugui votar lliurement. També fa molt de temps que s'estan reclamant voluntat per part dels partits polítics d'aconseguir una accessibilitat que passa per publicar els programes electorals en una versió de lectura fàcil. Aquesta és una qüestió que es demana públicament a totes i cadascuna de les eleccions i que habitualment tots els partits estan d'acord en què ho han de fer, prometen que ho faran, però any rere any passa que després hi ha alguns que sistemàticament no ho fan i no fan aquesta lectura fàcil dels programes electorals, que a més ajudaria a tota la població. En definitiva, aquesta és una bona notícia per avançar en quant als drets de les persones amb discapacitats, però haurem de restar atents, com durant tota la història, perquè això no pugui ser només una anècdota o un titular de premsa.